Vila-real en un minut. Els populars exigeixen a Benlloc contundència en la defensa de la ubicació de l'estació intermodal a Vila-real, mentre Castelló ja ha anunciat que disposa dels terrenys, dels estudis tècnics, del pressupost per a construir la infraestructura i de l'aval de Ximo Puig. Benlloc reconeix no tindre ni un esborrany sobre els estudis tècnics que avalen que l'estació intermodal s'ubique a Vila-real. Els socialistes i Compromís han decidit negar als pares i mares de Vila-real la possibilitat d'elegir en llibertat el col·legi on escolaritzar els seus fills. Els populars sol·liciten la continuïtat del districte únic que permetia als pares i mares triar en llibertat l'escola per als seus fills, indistintament de la zona del poble on visqueren. Ara, els xiquets podran ser escolaritzats tan sols en els centres designats per l'Ajuntament. Els aforaments continuen retardant el procés judicial en el que la Fiscalia demana que s'impute a l'alcalde Benlloc per presumptes delictes de malversació de fons públics i falsedat documental. Treballant per un Vila-real millor. Partit Popular.